L'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida ha presentat el calendari de festes, tradicions i gastronomia. Ja van per l'edició número 17 i per només 3,5 € poden tindre en sa casa la millor informació molt ben resumida. L'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida ha presentat l'edició número 13 del calendari de festes, tradicions i gastronomia, un compendi d'imatges i d'història que recull interessos propers als veïns dels pobles de la comarca. És més que un calendari, això ho dic i no em cansaré de dir-ho, és un llibre d'història, és un llibre d'etnografia, és un llibre de festes, on està tot el recull de festes dels pobles de la comarca. És una gran edició, no sols és un calendari. I efectivament, després de 13 anys, continua ben viva aquesta publicació i esperar arribar, com ha dit Julià, a tots els llars de la comarca. Unes boniques imatges que conjuga el món de la festa, que en el nostre país també és un món de treball, és una activitat econòmica i que per tant jo crec que la festa no té per què ser només un lloc per a divertir-se, que és molt important, sinó també perquè és una part molt important del cicle econòmic i com molt bé es veu en este calendari, dona molts llocs de treball, dona jornals i dona moviment econòmic a empreses i persones que viuen i treballen a la nostra comarca. Per tant, jo crec que serà, com no podia ser d'una altra manera, un calendari molt fructífer i un calendari que valdrà la pena tindre penjat en la paret per a veure les receptes, les imatges, les faenes i, com no, les festes de la nostra comarca. El calendari, que es ven a les llibreries al preu de 3,5 €, s'apropa al dia a dia dels veïns de la vall, recordant-los les festes, els costums i les receptes tradicionals que avui en dia quasi ni es fan. Hem pensat enguany en fer receptes, són receptes que més o menys que es fan molt poc, que es fan en algunes cases i alguna d'elles es fan en 2 o 3 cases o 4 a la vall o ja no es fan en cap lloc, ja en cap casa. No? I és que en temps de crisi no venen gens malament aquestes receptes de cuina de postguerra. La crisi és que hi havia 4, 5 o 6 o 7 o 8 boques que alimentar en casa i calia omplir la cassola en el que hi haguera. Hi havia fesols secs, cigrons secs, bledes, espinacs, el que hi havia en l'horto. Aleshores, estem parlant d'una cuina mediterrània. Les guisaets que es feien entonces eren guisaets del tipus este. El calendari inclou també informació de la Guerra Civil a la Vall d'Albaida, amb imatges, plànols i història, una manera molt útil de pegar una ullada al passat.